Stermotor està format per un equip de professionals certificat per Mercedes-Benz Group. Fem servir els processos i exigències de la nostra marca. Disposem dels utillatges exclusius Mercedes-Benz per dur a terme les nostres reparacions. Només utilitzem recanvis originals, com és el cas dels parabrises, que ens assegura el 100% de la projecció al sistema Head-Up Display. La pintura homologada per Mercedes-Benz ens ofereix les propietats de protecció i corrosió requerides, assegurant les tonalitats de colors i acabats idèntics als originals. El tracte amb els nostres clients és personalitzat. Mantenim la qualitat i la rapidesa a l'hora de desenvolupar els treballs al taller. Oferim rapidesa també pels nostres clients industrials, ja que som coneixedors de que és la seva principal eina de treball.